Hi ha moltes maneres de migrar. Està la migració animal i la migració humana, per fer una diferència, però al cap i a la fi no, som animals. I hi ha una migració positiva i una negativa, com en tot en la vida. La positiva és acceptada perquè són moviments de persones acompanyades d'un un nivell econòmic adequat per a ser acceptat socialment. I n'hi ha altres que no, i ahí és on entra la discriminació i és una migració negativa. Però el moviment és indispensable per a la vida, per al ser humà. Des del Big Bang, que estem manejant-nos, els planetes es manegen, la Terra es maneja, les estrelles es manegen, i sense moviment no hi ha vida.